Amics, això no és el Cifres i Letres, és el Boqueria Hard 357. Aquesta setmana destapem un nou escàndol. En aquesta ocasió, una estrella mediàtica catalana molt coneguda ha d'amagar la seva brillant intel·ligència per no ser discriminada, com sentiu, dins el seu propi món laboral. Aquesta persona, de moment, respon a les inicials de MC. D'acord? Hem preparat una petita prova. Endavant, MC, que entri, si us plau. Benvinguda. No miris darrere teu, darrere meu hi ha una pissarra, amb uns números escrits, uns números que MC no coneix, que no ha vist mai, no ha vist prèviament, i la prova consisteix en el següent. Haurà de resoldre MC aquesta suma de números en un temps rècord. Estàs preparada? Ho estic. Doncs la prova comença en 3, en 2, en 1... Temps! 9 fileres de números, 5 xifres. Moment d'atenció. $424.617. Aquest és el resultat i la calculadora diu que efectivament és impressionant. En menys de 6 segons, MC ha resolt aquesta suma.